Hola, què tal? Avui i demà, de fet, també no hi haurà aquella discussió tan típica i tòpica de que fa més calor a la costa que no pas a l'interior, o que la calor de Lleida i de Tremp és més sana que la de Cadaqués o la de Torredembarra. A tot arreu passarem molta calor, ja l'estem passant, aquesta nit costarà molt pair-la, i demà toquem sostre pel que fa a la temperatura. Hi haurà molts valors de 40-41 graus, i no només a l'àrea més càlida de Catalunya, que sol ser el Pla de Lleida. Per tant, podem dir que demà farà calor, però el diumenge respirarem. Al 75% de Catalunya, el diumenge baixarà la temperatura. Però mentrestant, amb aquesta calor, un bon lloc per refugiar-s'hi, doncs és un bon bosc, per exemple, el bosc de la Moixina, tot ben verd en el cas de la Garrotxa, una imatge que ens envia la Pilar. Boscos que, en algun cas, els de Girona, s'acabaran regant el diumenge al matí. Però de moment demà no. Demà serà un dia, doncs, podeu comprovar tranquil. Al matí, núvols d'humitat, núvols d'aquesta xafogó, que sobretot es formaran a les Terres de l'Ebre, sobretot justament al Delta de l'Ebre, i també algunes nuvolades que arribaran al tard del dissabte, ja gairebé la nit de dissabte a diumenge, pel Pirineu. Aquí començaran a caure algunes tempestes, que, per cert, cap allà a la mitjanit del diumenge ja seran bastant aparatoses en aquesta banda nord de Lleida. Ja a la matinada arribaran també fins a les comarques de Girona. El dissabte, calor, calor extrema. Per exemple, Figueres, 40 graus a l'ombra. Lleida capital, 41 graus a l'ombra, 36 a Mora d'Ebre. A Berga, 36 graus. O, per exemple, Mataró, 30, amb molta xafogó. Pel que fa al diumenge, s'acaba ja la garbinada que tindrem demà a Girona, comença a entrar la tramuntana, i això també farà que hi hagi una baixada de la temperatura. El diumenge al matí, amb aquestes nuvolades més consistents a totes les comarques de Girona i gairebé totes les de Barcelona, més o menys fins al Llobregat. En aquestes contrades, diumenge al matí, qui vulgui anar a la platja molt d'hora per agafar lloc, doncs es trobarà amb pluja. Per tant, avisem. En canvi, quan més cap al sud, entrarà el vent de mestral i s'endurà els núvols. Ja diem, la temperatura encara alta, però començarà a baixar a Girona. I la tarda del diumenge sí que aquesta davallada de temperatura arribarà al que dèiem, al 75% de Catalunya, i el 25% restant seran les comarques de Tarragona. Baixarà aquesta temperatura bastant a Lleida, a les comarques de Barcelona i de Girona. Calor, però molt suportable. I en canvi, aquí al Camp de Tarragona, mireu, Reus 35 graus, Tarragona 34, vent de mestral que arribarà rescalfat. I la tarda de diumenge ja no esperem que hi plogui. Que vagi bé, bon cap de setmana!